un dels objectius claus era oferir evidència del valor dels programes de mobilitat, posar evidència sobre la taula de com són aquests programes una eina d'aprenentatge i desenvolupament tant a nivell personal com a nivell professional. Posar en valor aquestes experiències com a eina d'autoconeixement, però també de millorar aquests tipus de programes i projectes, millorar les pràctiques de mentoratge i eines d'acompanyament de les experiències a partir de les opinions i les experiències dels participants. També posar en evidència la necessitat del reconeixement de les competències adquirides a través de les experiències, a través dels sistemes europeus com el sistema ECVET. I també l'estudi vol estimular la reflexió sobre el diàleg intercultural d'aquests programes. Sobretot volem disseminar l'impacte